per començar, els agraïments evidentment al centre d'estudis, als companys que tinc a la taula i també a tots vostès que tenen la paciència d'aquesta hora, que no és postpandrial però quasi, doncs, de venir aquí i intentar escoltar una mica sobre els temes de mediació. El primer problema meu ha estat una mica com plantejar la intervenció i pensava jo ara que d'alguna manera havia de mediar respecte al primer punt del que jo volia exposar entre la postura del Toni, que em deia que més val que no toqués el tema, i la postura de la companya de la dreta, que deia que era molt interessant. Llavors, bueno, farem un intermig, a veure què tal que surt, no? Perquè el primer punt que jo volia tractar era per què té tan escàs èxit la mediació. Clar, evidentment ens podíem passar tota la tarda, però faré alguna petita reflexió sobre aquest punt. Després parlaria una mica de quin és el marc legislatiu diferencial, és a dir, quines normes específiques poden recolzar o enmarcar una mediació en la fase executiva, en la fase de l'execució de les sentències. En tercer lloc, intentaria fer algunes reflexions, tot això breument, perquè som tres i no hem d'esgotar molt el temps, algunes reflexions sobre la mediació en el context judicial, la mediació intrajudicial i la mediació en l'execució, i acabaria per exposar un intent d'experiència que les seccions de família de l'Audiència Provincial de Barcelona estem posant en marxa respecte a la mediació, entenent que és mediació en execució en la mesura que s'està executant ja la sentència de primera instància. I per tant, a veure, parlaríem una mica d'aquest intent o d'aquesta proposta que ara tot just comença a l'Audiència Provincial de Barcelona. Per què té tan escàs èxit la mediació? Jo crec que cap dels mitjans alternatius de la solució de conflictes té molt predicament, ni la negociació, ni la conciliació, ni l'arbitratge, ni la mediació. Són medis de solució de conflictes que haurien d'estudiar potser més els sociòlegs perquè no donen aquest resultat, probablement perquè encara la ciutadania creu que els seus problemes els pot solucionar millor el poder judicial que no un negociador, un conciliador, un mediador o un àrbitre. En tot cas, les reflexions sobre aquest tema ens portarien molt lluny amb una anàlisi històrica i una anàlisi del que és els principis democràtics d'igualtat de la ciutadania, però jo només diria que hi ha dos o tres elements importants que dificulten l'èxit de la mediació. El primer poder seria l'abandonament del principi de responsabilitat. La responsabilitat entesa és com la capacitat de respondre de les pròpies actuacions. Jo crec que els litigants, els cònjuges en aquest cas o en altres àmbits, fan d'excessió de la seva capacitat de decidir sobre les seves coses, sobre els seus afers, i adopten una postura inhibidora, d'inhibició, per molts motius diferents, però s'inhibeixen. I per tant, probablement haurien de recuperar aquesta capacitat de la gent de respondre, de donar resposta del tipus que sigui i afrontar les conseqüències respecte a les seves actuacions. Es diu més aviat aquest és el meu dret, o que ho digui el jutge qui té la raó, si jo ja m'inhibeixo que ho digui el jutge, i no es diu tant anem a veure qui té la raó, anem a parlar-ne, anem a discutir, anem a veure on està el problema. Per tant, el primer argument és més estàtic, el segon és més argumentatiu, més dinàmic, permetria més fàcilment entrar en món negociador. Evidentment hi ha altres aspectes, no només de màrqueting de la mediació, sinó també de desconeixement del sentit i l'abast del que significa, del procediment, del cost. I també hi ha un element important que són les reticències, moltes vegades, o la incompatibilitat o les diferències de la funció del mediador respecte a l'advocat. Jo crec que avui dia encara els ciutadans posen la confiança o dipositen la confiança més en l'advocat que no en un eventual mediador, en una persona bona, una bona persona, coneguda o experta, que pugui ajudar-los a solucionar els seus problemes. Per tant, primera idea, el tema de la responsabilitat, la segona idea, el tema de la preferència de la confiança respecte als advocats, la tercera idea, que ha canviat la idea d'autoritat, o sigui, l'autoritat entesa com aquella persona que ens genera credibilitat. Avui dia, en una societat igualitària i democràtica, és molt difícil, més enllà, diguéssim, dels líders a l'uso en diferents ambients, no? De moda o de l'esport, etc., de trobar gent que, respecte a la ciutadania, generi aquesta sensació d'autoritat, que cregui en el mediador, com tampoc no creu del tot en el jutge, eh? Per tant, hi ha un tema també d'autoritat. Bé, per tant, en aquest marc es fa difícil que puguem avançar en qüestions referides a la mediació. Quina seria la legislació
diferencial en la mediació executiva, o sigui, quina és l'apoyatura legal perquè nosaltres podem intentar mediacions en execució i, evidentment, jo em referiré bàsicament a la mediació intrajudicial, la que es pugui fer dintre del procediment. Bé, tenim una regla a l'article 770 de la Llei d'Enjudiciament Civil que parla de la mediació, però de la mediació abans de sentència. Tenim l'article 19 de la pròpia llei que parla de la possibilitat de mediació en qualsevol moment, fins i tot en execució de sentència. I en tot cas jo crec que hem de diferenciar clarament el context de mediació intrajudicial en el moment inicial del procediment, de l'admissió a tràmit de la demanda i el trasllat, de la mediació després que s'ha fet el descobriment de les proves, és a dir, quan ja tot el material probatori està sobre la taula, i fins i tot quan ja s'ha dictat la sentència d'instància. En aquest sentit, jo crec que les parts, quan ja s'ha dictat la sentència, tenen ja més clar a qui se li ha donat la raó o no. Evidentment que tenen encara el neguit de si pot haver una sentència revocatòria o confirmatòria en apel·lació, però en tot cas les regles del joc estan ja exposades i les cartes estan sobre la taula. Per tant, tothom ja sap, difícilment variarà, diguéssim, el material probatori, difícilment s'aportarà alguna cosa significativa molt important des de la perspectiva de la mediació, referit sobretot als aspectes de tipus personal. Probablement en lo patrimonial sí que hi ha més variacions, la gent es queda a l'atur, torna a trobar feina, aquestes modificacions de fet sí que són molt freqüents. El que es fa referència a les relacions interpersonals dels pares amb els fills i dels cònjuges entre ells mateixos com a progenitors probablement queden com ja molt determinats en el moment que s'ha dictat la sentència de primera instància. Parlar de mediació en execució de sentència, evidentment hauríem de diferenciar de tota la tasca que, per exemple, fan els punts de trobada, de tota la tasca que fa l'equip d'assistència tècnica dels jutjats de família, l'EATAF. No parlarem avui, que a més ens han prohibit expressament sobre el coordinador parental, no parlarem dels serveis socials com elements de la comunitat, fins i tot de la comunitat educativa, de la comunitat sanitària, que poguessin ajudar a canalitzar qüestions de mediació en execució. Ens hauríem de centrar, per tant, en el mediador pròpiament dit. Hi ha una guia del Consell General del Poder Judicial de l'any 2013 que parla de la mediació en execució, encara que amb un caràcter molt genèric, des de la perspectiva de millorar la comunicació entre les parts per intentar evitar litigis posteriors respecte als fills. Aquesta guia està aprovada pel Consell, però són pautes de caràcter molt general. Aquesta mediació executiva en execució de sentència es podria plantejar sense demanar l'execució, és a dir, sense presentar una demanda executiva o presentant una demanda executiva. Normalment els jutges canalitzen qualsevol queixa dels progenitors de com van les coses respecte als nens, i parlo bàsicament de la mediació referida a aspectes personals, encara que evidentment pot afectar també aspectes de caràcter patrimonial, dir que canalitzen les seves pretensions executives, no m'entrega els nens pel règim de visites, no me'ls deixa veure, i tenim dificultats amb la roba, aquestes vacances no me'ls ha entregat el dia que tocava, etc., ho canalitzen a través d'una demanda d'execució. Aquest podria ser un bon moment perquè el jutge de l'execució analitzés si és factible o no, fins i tot si és viable una mediació en execució. Per tant, es pot plantejar al jutge aquesta derivació mediació en el moment de despatxar l'execució, també en el moment de la vista d'oposició, quan hi ha vista d'oposició, és a dir, en el judici, o també en l'auto, en l'interlocutòria que resol l'oposició a l'execució, estimant-la o desestimant-la. Qualsevol d'aquests tres moments podria fer una indicació a favor d'introduir el sistema de mediació. En aquest context, els paràmetres que puguin desenvolupar una mediació en un context judicial, seguint a Pascual Ortuño, amb un informe que va elaborar el mes de març d'aquest any per GEMME, pel grup europeu de magistrats per la mediació, aniria a la següent línia. En primer lloc, ell diu, i jo estic d'acord, que no és bo practicar derivacions massives a la mediació. Fa l'efecte que això no dona resultats, ni en la fase de l'entrevista prèvia, el primer contacte, ni en la fase de l'execució. El segon criteri que ell exposa, que també jo comparteixo, és que fora bo que aquesta mediació es pogués encardinar en el mateix edifici judicial, és a dir, que fos com un servei més de l'administració de justícia. Això ara per ara em fa l'efecte que no és fàcil
d'executar per problemes bàsicament pressupostaris i sí que hi sabem que hi ha bàsicament dos models de mediació intrajudicial, el que es diu el model Múrcia i el model Andalusia, és a dir, un model en el que s'integra com a servei comú la mediació a l'oficina judicial, el servei, aquesta, una experiència pilot que es va practicar a Múrcia, o l'altre sistema és una infraestructura judicial mínima i la derivació de la mediació a les associacions pro bono que vinguin vinculades a l'organització judicial. O fins i tot es podia estudiar algun sistema de tipus mixt. Jo seria més partidari, efectivament, que s'inscrivís dintre de les, com a servei públic, diguéssim, dintre de l'estructura judicial, però comprenc que hi ha dificultats econòmiques per dur-lo a terme. El Pasqual Ortuño també diu que la invitació a mediació hauria d'estar prèviament filtrada, hauria de recollir una sèrie d'índexs, una sèrie de paràmetres per valorar-la si és procedent o no, i hauria de ser individualitzada. Afegeix també que el rebuig a la mediació no ha de ser frívol i que fins i tot, i amb això també coincidim, això podria tenir repercussions en matèria de costes processals, si més no per apreciar la bona fe o la mala fe. En aquest sentit hi ha diversos preceptes, l'article 17 de la llei de mediació, que permet que el mediador informi a la sala o al jutjat, i això no està subjecte a la confidencialitat, si s'han prestat o no les parts a la conciliació i en quin sentit. L'article 414 de la LEC, que parla de que la decisió de sotmetre's o no a mediació pot demanar al jutge explicacions de les raons perquè es rebutja els sotmetres a mediació, o fins i tot una previsió específica en el 395, en el cas de l'aplanament, de l'allanamiento, de que les costes processals es poden imposar a la persona que, amb la qual s'ha intentat una mediació prèvia a la que no, o no va voler acudir. En el mateix informe de GEME, del març d'aquest any, la Raquel Alastroi i el José Luis Utrera fan altres reflexions referides a la necessitat de garantir la qualitat dels mediadors a la línia que jo parlava abans d'intentar generar un criteri d'autoritat i defensen també la mediació intrajudicial com a servei públic. Parlen també d'una possibilitat de designació directa i personalitzada d'un mediador que hauria de figurar en un panell degudament elaborat amb criteris de selecció referits a la qualitat. I aquesta qualitat, fins i tot, la indiquen en raó de quatre paràmetres bàsics. El primer, el tema de que hi hagi una experiència validada, el tema que es pugui identificar l'àmbit en el que estan especialitzats, el compromís d'acudir a sessions de supervisió per posar en comú els problemes que es puguin trobar i com els aborden, i el compromís de portar a terme les reunions que calguin amb jutges i secretaris per avaluar els errors i les possibilitats de millora, la selecció dels casos i les formes de derivació. Fins i tot parlen de la possibilitat de que els mediadors amb més experiència admetessin a altres mediadors en pràctiques perquè ho poguessin anar adquirint aquesta experiència. Aquestes serien, diguéssim, reflexions que jo recullo dels companys més especialitzats en aquesta matèria sobre els paràmetres amb què s'hauria de desenvolupar una mediació de tipus judicial. En execució de sentència, ja he dit que sí, jo crec que en execució tenim més definit el cas, el jutge està més situat, però quan ell canalitzi la derivació a la mediació és evident que no ha de posar sobre la taula elements, diguéssim, referits al contingut de la resolució judicial. El que sí que ha de fer és esperonar els advocats, informar fins i tot els particulars de quines són els avantatges de derivar un procediment de mediació. Jo crec que, en tot cas, aquesta mediació en execució, crec que com qualsevol altra mediació, no hauria d'utilitzar-se com solució per les execucions difícils o enquistades. A vegades podem tenir la temptació, els jutges i fins i tot els advocats, i bueno, doncs, com que ja no ens en sortim, que ho provi un mediador. Fa l'efecte que seria un error. Crec que s'hauria de referir bàsicament a les relacions que he dit de caràcter personal entre els progenitors i els progenitors amb els fills, i crec que també es podria plantejar en fase de recurs d'apel·lació. I amb aquesta última afirmació entro a l'última part d'aquesta primera exposició, que és la possibilitat de la mediació en apel·lació durant l'execució de la sentència apel·lada. Diu el Pasqual Ortuño en un altre treball que a l'experiència seva a l'Audiència de Barcelona, a la secció 12,
la remissió formulària a la mediació ha fracassat. Però si es fa la derivació en casos degudament filtrats, amb una interlocutòria motivada, es convoca els advocats i se'ls explica les raons per les quals el ponent considera que s'ha d'anar a mediació, ell quantifica l'èxit de la mediació en el 80%. En funció d'aquestes iniciatives, jo he de dir que la sala de govern del Tribunal Superior de Justícia té sobre de la taula una proposta dels magistrats de les seccions de família sobre un programa per la implementació de la mediació intrajudicial a segona instància. Aquesta proposta, que també té un suport amb una de les conclusions de la reunió de presidents de Tribunals Superiors de Justícia que es va fer a Bilbao el mes d'octubre passat, en quines conclusions a la segona parlaven de la necessitat de definir un model de gestió de la mediació i recomanaven un posicionament actiu de la judicatura, no només un voluntarisme individual a base d'experiències pilots, i que consideraven essencial incorporar la mediació com a carta de serveis que pugui oferir l'administració de justícia. Diuen també els presidents que a falta d'una suficient regulació substantiva i processal seria convenient establir protocols estandarditzats, també activitats de formació pels jutges i sensibilització en la mediació de totes les autoritats, funcionaris i personal que treballen a l'administració de justícia. I fins i tot primant en el sistema de baremació dels jutges les derivacions en mediació. Per tant, jo crec que sí que és possible aquesta mediació en apel·lació. Repeteixo que hi ha aquesta proposta de programa per la implantació de la mediació intrajudicial i aquí sí que ja sometria una mica a debat, perquè molts de vostès segur que tenen molt més a dir que jo sobre quins han de ser aquests paràmetres de filtre. Sí que tenim clar el moment de l'apel·lació, probablement quan s'acorda sobre proves, o sigui, petició de prova en segona instància, quan s'aporten fets nous en apel·lació o quan es demanen mesures cautelars en apel·lació. Aquests serien tres detectors de que és possible estudiar un cas i derivar-lo a mediació, però no tinc tan clar, i per això ho submeto a debat després en la fase de col·loqui, quins serien els filtres des del punt de vista dels casos. És a dir, hauríem de tenir en compte l'edat dels nens, hauríem de tenir en compte que és més, diguem-ne, perillós o hi ha més situació de risc amb nanos de fins a 3 o fins a 5 anys. Evidentment, a contrari, em fa l'efecte que no s'hauria de derivar a mediació un cas que ja s'hagi intentat a primera instància i que no hagi progressat. Evidentment, tampoc quan hi ha actuacions sobre violència domèstica, perquè és un criteri legal, la llei ho impedeix, però no sé si hauríem de tenir en compte i com els indicis de sofriment o de patiment dels menors. Com podem deduir que en una determinada situació la mediació pot ser adequada per desfer aquests mals entesos o aquesta falta de comunicació, fins i tot aquests riscos que puguin patir els nens. Si cal establir a priori, perquè crec que no, criteris d'inadequació de guarda compartida o guarda individual, sí que és veritat que els últims anys hem apreciat una llei del pèndol, és a dir, ha hagut una tendència inicial a concedir moltes guardes compartides i ara sembla que el pèndol inverteix la tendència, i en aquesta tendència extrema a concedir moltes guardes compartides sí que hem apreciat situacions que hem vist de més risc, situacions altres que no, altres que ha funcionat bé, però situacions de més risc. Per tant, jo crec que no podríem dir a priori que totes les situacions de guarda compartida podien constituir una sentència d'instància que hagués establert una guarda compartida, hagi de ser un indici que s'hagi d'estudiar si hi ha cap o no mediació, però ho someto a debat. En tot cas, el procediment que es planteja en aquest protocol o en aquest programa que he esmentat és el dictar una interlocutòria, un auto acordant, fent compareixer els advocats a la sala de vistes, consultar amb les parts, en principi designació per les pròpies parts de qui volen que sigui el mediador i si no, per sorteig o entre una llista selecta que hauria d'elaborar probablement alguna de les institucions que tenen les competències en matèria de mediació en dret privat a Catalunya, sense suspensió del torn d'assenyalament, evidentment, i potser, és un tema que ja ho anem fent, a mediació sense avançant l'assenyalament i la deliberació, si realment apreciem
indicis de risc respecte als menors. Per això ja es fa, hi hagi mediació o possible o no pel mig. En tot cas, la conclusió que s'elabora també en aquest programa és que és imprescindible la col·laboració dels advocats. Sense la col·laboració dels advocats, tots aquests projectes tenen molta dificultat de progressar, pel que dèiem abans, que l'autoritat, el criteri d'autoritat i el criteri de confiança està dipositat ara per ara en els propis lletrats. Jo em quedaria en principi aquí. Gràcies. Gracias.